Bé, estem aquí al Centre d'Estudis Josep Ester i Borràs, que avui s'ha reinaugurat. Què ens en pots dir del Centre d'Estudis, Pep, Cara? Doncs bé, el Centre d'Estudis va ser fundat ara fa just 25 anys, de fet celebrem el 25è aniversari, des del 1986 que va ser fundat fins al 1998, va portar una discreta, diguéssim, activitat, sobretot pública, però sí que a nivell de gent que provenia de l'anarcosindicalisme, doncs era un espai de trobada i de manera, doncs així, més formal o informal, doncs s'anaven trobant. A partir del 98, el Josep Quevedo i jo mateix ens trobem i comencem una campanya d'accions més públiques, de difusió cultural, fins a l'any 2000, en què entra tot un seguit de gent jove, bastanta gent, i canvia tot molt perquè el fet que entri tanta gent dona peu a doncs, agafar just aquest local, això ja cap a l'any 2000, i bueno, començar una intensa activitat a nivell de la llibreria, edició de llibres, de discos, l'arxiu i la biblioteca, que comptem amb 3.000 exemplars gairebé catalogats ja tots. I bé, comencem aquesta tasca cultural d'una banda i social de l'altra. I dintre d'aquesta tasca social, avui mateix heu aprofitat la benentesa per també presentar un llibre per part del Gerard. Sí. Quin llibre? Doncs el llibre és aquest, es titula Diumenge i és un llibre de poesia. I bueno, això, hem aprofitat una mica la benentesa d'aquesta data per afegir-nos a la celebració i començar una mica abans i començar amb un petit recital. I bueno, això és un llibre de poesia que parla una mica, potser té dos vessants, una que és més una poesia més convencional, més clàssica, més de temes com l'amor, sobretot el desamor, i després també hi ha alguns poemes més militants, alguns poemes que tracten qüestions de gènere, que han estat una mica polèmics aquí, i bueno, això, poemes de Berga, de Barcelona, dels llocs per on passejo. I aquest llibre ha estat editat conjuntament amb l'ajut del Centre d'Estudis. Mitges, diguéssim, entre el Moviment Punt Zero, la gent que organitza el convent any rere any, un exemple de lliure expressió artística autogestionada i sense cap tipus de límit, i el mateix Centre d'Estudis, Josep Ester Borràs, que avui dèiem doncs, que fèiem la reinauguració perquè hem pintat una mica, hem arreglat el local, hem avançat. Com a objectius més propers, el Centre d'Estudis, suposo que tota la història del moviment obrer d'aquí al territori, sigui el Berguedà o Catalunya Central, hi ha molt material. Sí, de fet, una mica la funció del centre és crear aquest corpus teòric o documental i d'investigació sobre aquesta gran realitat oculta o deixada o tot això. Llavors, per això sí que es van editant tant coses d'història d'aquí dalt, de història del moviment obrer, del moviment llibertari i de més, com també altres coses, com pugui ser, per exemple, doncs, el cas del llibre del poemari Diumenge que avui hem presentat, doncs, que és doncs, un exemple de creació actual amb una perspectiva crítica, lliure, social. En perspectiva d'aquests propers mesos, sí. Hi ha activitats ja previstes? Els propers mesos, d'entrada, hi haurà doncs, el primer de maig, que imagino i sospito que farem alguna cosa, perquè doncs, de fa uns anys aquí a Berga hi ha l'hem reivindicat o recuperat. D'altra banda, aquesta activitat de l'1 de maig suposo que ho farem amb l'Ateneu Columna, la CGT i així. I d'altra banda hi ha pendents algunes edicions que segueixen el seu ritme. I d'altra banda també la marxa homenatge als maquis, que enguany probablement es recuperi la figura d'en Jaume Puig en Tallaventres, que també era de Berga. I bé, vull dir que de projectes, no, per sort, per desgràcia, no en falta. Una persona que no hagi vingut mai aquí al Centre d'Estudis, quan hi pot venir a visitar i si té lliure accés, quin horari té? Aquí al centre tant pot venir a consultar la biblioteca lliurement, com pot venir a comprar un llibre o a llegir les revistes o això. Pot venir cada dia
dilluns a dissabte, de 6 a 8 i de la tarda, i els matins de dimecres i dissabte d'11 a 1. A part, també el local és cedit a, en fa ús la CGT els dimarts i els dijous de 6 a 8 per una consultoria laboral gratuïta per tothom que vulgui fer ús.